Bueno. Hosti, ara que havia Alfonso, tu de que andas por Natal. Ah, mas já não, Alfonso. Ah, não puc. Bueno, Anna, gràcies per... Bon vespre. Bon vespre a tots i totes, veïns i veïnes, regidors, regidores. Comencem el ple ordinari
del mes de juliol. Excusem la presència del senyor Lluís Villa, que està absent del municipi. Passem al primer punt, que és l'aprovació d'actes. Teniu alguna esmena a fer a l'acte extraordinari del dia 13 de juny? Senyor Sánchez, té alguna esmena a fer a la senyora Peralta? Senyora Aldrich? No? Senyora Mundi? I a la del 2 de juliol? Tampoc? Doncs les donem per aprovades. Vots a favor? Moltes gràcies. Segon punt són els informes de presidència. Els volíem informar que demà, dia 31 de juliol, deixarem de donar un servei que s'havia proposat, un servei ben pensat i que s'havia proposat proporcionar als veïns, però que la seva demanda ha estat molt baixa. És el servei de correu electrònic que anava associat a la targeta VIP, que es va proposar a tothom que rebia aquesta targeta. En aquest cas són 3.800 bústies creades i només hi havia 17 veïns que l'estaven utilitzant. Aquest servei tenia un cost mensual de 1.800 euros i anual de 21.000 euros. Donat que aquest mes s'esgotava el contracte, hem estimat que es deixava de donar aquest servei. S'ha acompanyat aquests 17 usuaris per traslladar tota la documentació i tots els afers que tenien i obrir un compte nou, però hem pensat que el cost era desproporcionat per la quantitat d'usuaris que l'estaven utilitzant. Dir-los també que les obres del Parc de les Morisques en aquest moment estan aturades perquè l'empresa que havia licitat ha desistit de fer el projecte i que a partir del setembre tornarem a endegar el procés. Perdó, les Morisques, al Parc de la Batzuca. A partir del setembre es tornarà a engegar el projecte per poder-lo resoldre. Ja s'ha parlat en Diputació i tenim els plaços d'entrega de justificacions al corrent, per tant no perilla la subvenció que l'equip anterior de govern havia aconseguit molt ben gestionada. Reunits amb la Junta de Casal d'Avis se'ns va manifestar, li va manifestar a la regidora de gent gran, la urgència en la necessitat de resoldre unes millores en les sortides d'emergència, especialment del casal. Es va demanar a la tècnica de riscos laborals i de salut laboral que fes la visita i s'estan duent a terme en aquests moments. S'han posat baranes i antilliscant a l'escala, s'estan posant a l'escala de sortida, s'ha renovat l'enllumenat i s'ha posat un sol polsador i la millora que és més visible externament és l'entrada a través de la plaça dels Avis per poder facilitar l'accés a la mobilitat, qui tingui mobilitat més restringida, d'una manera més tranquil·la, perquè abans ho havien de fer des de la casa al carrer Vilapuig i això feia que hi haguessin embussos i que no pogués ser la mateixa vorera. Dir-los que just avui s'ha publicat el DOC ja, el codi i l'assignació econòmica i el nom oficial ja de l'IES Sant Alexandri, el segon IES del poble. Les obres avancen i esperem tots poder gaudir d'aquest segon IES el dia 15, començar ja a funcionar com tots els centres. I per últim, recordar-los que el dia 27 hi ha la recepció de Festa Major. Enguany hem fet una proposta a tots els restauradors del poble perquè facin un tastet durant un cop hem fet la salutació cordial a tot el veïnat. Participen 9 restauradors i oferiran una mica de pica-pica. La voluntat del govern és que cada acte que fem puguin ells promocionar-se d'una manera, en lloc de contractar l'un o l'altre, oferir-los i puguin anar promocionant els seus establiments. I recordar-los que la Festa Major és del 27 al 30 d'agost d'enguany. Passem al punt 2, que són els informes... Perdó, al punt 3, que són els informes de morositat. Senyor Albert Falgueras. Gràcies. Bon vespre a tothom. En aquest punt donem compte respecte als informes trimestrals de morositat. Això ens obliga a remetre la informació d'aquests informes amb uns models genèrics i estan obligats per la llei 15/2010 de 5 de juliol que estableixen mesures de lluita contra la morositat en operacions comercials. Això als regidors se'ls va informar en la darrera comissió informativa
I el que diu en resum els quadres aquests és que el número de pagaments per interessos de demora que s'han produït en aquest trimestre són 67, amb un import de 3.984,47, i tal com es va explicar en l'informativa, el gruix més elevat d'aquestes xifres deu al pagament anticipat de la devolució del campo. El segon quadre que hem d'informar són les factures o documents justificatius pendents de pagament a final de trimestre. El període mitjà de pagament és 119,9, amb un nombre d'operacions afectades de 382. I el tercer és els pagaments realitzats durant el període, en aquest trimestre, doncs total han sigut 62,15 dies el període mitjà de pagament, amb un número de pagament de 879. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Falgueras. Alguna intervenció? Doncs passem a... No cal votar. Perdoneu. Passem al punt 4. Senyora Domingo. Hola, bona tarda. El punt 4 és l'aprovació de la pròrroga del contracte de la concessió administrativa per a la gestió indirecta dels serveis de l'Escola Bressol Municipal, que la té l'empresa CLECE i se'ls hi prorroga per un any més. De l'Escola Bressol Municipal del Patufet. I... Passo el següent. S'ha de votar. Val. S'ha d'aprovar la pròrroga del contracte de la concessió administrativa per a la gestió indirecta dels serveis de l'Escola Bressol Municipal al Patufet, a l'empresa CLECE, per una durada d'un any, de l'1 de setembre del 2015 fins al 31 d'agost del 2016. I segon, comunicar aquest acord a l'empresa CLECE S.A. i als serveis econòmics de l'Ajuntament. Gràcies, senyora Domingo. Bona intervenció. Senyor Sánchez. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda, veïns i veïnes. Més que res, el nostre vot serà favorable. Felicitar que aquest nou contracte, un any més, permeti aconseguir que els usuaris gaudeixin d'aquest servei i que segueixi sent a la vegada de la qualitat que ens consta que està sent. Gràcies. Senyora Peralta. Sí, bona tarda a tots i totes. Nosaltres igualment manifestant el nostre vot favorable, dir que la gestió per part de l'empresa la considerem que ha estat positiva, però tot i així voldríem aprofitar aquest punt també per fer una sèrie de demandes de cara a l'elaboració del nou plec de condicions de clàusules administratives que s'elaboraran els propers mesos per la futura concessió. Ens agradaria en diversos punts que s'incorporéssim, tot i tenir en compte, i ens agradaria que les tarifes es mantinguin d'aquests preus lògicament assequibles, perquè tot i que sabem que l'educació de 0 a 3 anys no és un dret universal, per nosaltres ho hauria de ser, i per tant ho hem de fer accessible a tothom, ens agradaria que a més els plecs de clàusules no prioritzessin tant el tema econòmic, que també lògicament, sinó que incorporessin una sèrie de clàusules socials tal com s'està fent darrerament. S'han incorporat alguns temes de preferència també a tenir en compte les contractacions de persones amb discapacitat, però sí que ens agradaria que s'incorporessin o que anessin més en aquesta línia d'incorporar no només a la concessió administrativa de l'Escola Bressol, sinó les següents que tingui l'Ajuntament, clàusules socials per poder, d'alguna manera, donar exemples si realment creiem en aquest tipus de política. En priorització, ja dic, col·lectius de persones amb discapacitat o de persones aturades, temes de conciliació familiar, primar aquelles empreses també que tinguin implantats plans d'igualtat dins de les empreses o, per exemple, fomentar tot el tema d'economia social. Jo crec que tots i totes no es va agradar en demassia, podríem dir, que guanyés una empresa que forma part d'una gran corporació empresarial, no perquè no facin la feina ben feta, que la fan, però crec que amb això, i crec que coincidirem també tots i totes, volem fomentar un altre tipus d'economia més social i per tant jo crec que ho podem fer també a través de la incorporació d'aquestes clàusules dins dels plecs de condicions
No sé de quina manera, això ja haurien de mirar els serveis tècnics, si prioritzant cooperatives o societats laborals o altres empreses que incorporen aquests conceptes d'economia social. Que ara és perquè es tingui en compte de cara a la propera elaboració del plet de condicions i en futures també, en futurs plets de condicions. Gràcies. Gràcies, senyora Peralta. Senyora Vallès, no? Bé, contestar-li a la senyora Peralta que, donat que sempre es treballen els plecs conjuntament, en aquest cas serà igual, les propostes seran recollides i benvingudes i probablement, si és possible trobar la fórmula legal que ens ho permeti, trobarem la millor proposta. Moltes gràcies. Vots a favor? Gràcies. Passem al punt 5, senyora Domingo. El punt 5 és aprovar les tarifes de l'Escola Bressol Municipal pel curs 2015-2016. Aquestes tarifes continuen igual que els darrers anys, no s'han modificat cap d'elles. Vols que les digui? Sí. Les tarifes són les següents. Per serveis d'escolarització, la matrícula dels infants nous són 125 cap preu unitari i després hi ha la jornada de 5 hores, de 6 hores, 7 hores o 8 hores que va incrementant el preu. Els serveis complementaris del menjador, que inclou dinar i berenar, són 120 euros. Els menjadors esporàdics són 6 euros amb 50 cèntims. El berenar és 1 euro amb 20. L'acollida de matí i de tarda és mig euro. Les hores complementàries 1,75. I en el cas que es justifiqui el menjador, la no assistència a un menjador justificat serà 1,84 euros i els berenars 0,30. Moltes gràcies, senyora Domingo. Algun comentari? Senyora Vallès. Bon vespre. Anunciar que, evidentment, el nostre grup està d'acord amb les tarifes, no? L'únic que el nostre vot serà l'abstenció, però per un motiu, i és que no hem vist que, per exemple, en aquesta última junta de govern que s'ha fet, així com es van fer anteriorment, que el mes de juny s'aprovaven els ajuts tant per l'escola Bressol com per l'escola de música, al no ser-hi ens ha generat el dubte de si això seria o no seria. Per tant, al veure que no estava previst, que no estava la junta que ens heu enviat avui, fins i tot ens hem mirat l'acte, que no fos cas que se'ns hagués passat i sempre anàvem condicionat les tarifes amb els ajuts que es van fer. Per això serà de l'abstenció, tot i que ja estem d'acord. I ara seré una mica així... Bé, deixi'm dir que hi ha coses que no entenc, perquè l'any passat, quan el 29 de maig vam portar a votació les tarifes de l'escola Bressol, el grup d'iniciativa, que recordo que la senyora Tuà aleshores vam estar parlant sobre el tema dels ajuts, hi va votar a favor, però vostès hi van votar, es van abstenir i ara tornen a presentar-la sense cap canvi. Esperem que en el seu moment es van abstenir, però ara les presenten exactament igual que fa un any i no hi han introduït cap canvi, per tant entenc que potser és que abans ja els agradava però no hi volien votar a favor o que tenen previst d'aquí en el futur canviar-ho. Era una mica la lògica, vaig dir, ostres, no acabo d'entendre, perquè em vaig estar mirant que eren igual però que el seu vot en el seu moment es va ser l'abstenció i ara presenten les mateixes tarifes que es presentaven abans. Simplement això. Gràcies. Bé, les tarifes són les mateixes. La Junta de Govern d'aquesta setmana va aprovar la d'aquesta setmana, la que hem fet, que encara no hi ha l'acte aprovat i per tant els hi arribarà a posteriori, és la que va passar. I els preus són els mateixos perquè els informes ja venen d'abans, tot ja estava regulat i l'equilibri econòmic de l'empresa es garantia i per tant el que hem fet senzillament és acatar el que se'ns ha proposat. De cara a la nova concessió, com deia la senyora Peralta, probablement buscarem altres fórmules. Si és una cooperativa, probablement també trobarem mesures que encara veritaran o intentarem que tinguin menys cost per les famílies. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor?
Abstencions? Molt bé, moltes gràcies. El punt 6 és el nomenament dels representants municipals a altres entitats. Llegiré d'una manera més o menys ordenada totalment, però ràpida. Primer ens diu nomenar representants de l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès per les entitats que se citen a continuació. Comissió permanent del Consell Escolar, la presidència recau en l'alcaldessa i la pot delegar en la regidora d'Educació i Formació i haurà d'estar formada per un representant de cada grup municipal que ja ens el faran arribar, o no sé si... Jo li diré ara. Sí? Bé, doncs ens ho diuen després quan... Molt bé. Els consells escolars de centre, docents, els representants delegats serà la regidora Maria Domingo. El Consell Escolar Municipal, la presidència també recau en l'alcaldessa, que es pot delegar en la regidora d'Educació i haurà d'estar formada per membres integrants dels grups municipals de forma representativa. Per tant, doncs, n'hi ha 4 de Junts, 2 de Convergència, un del PSC, un de Ciutadans i una Iniciativa. El Consell Escolar Territorial del Vallès Occidental estarà representat per la senyora Maria Domingo, el Consorci de Normalització Lingüística, la senyora Domingo, el Consorci de Defensa de la Conca del Besòs, el senyor Francesc Fernández, el Consorci de Residus del Vallès Occidental, el senyor David Caminal, el Consorci Local Red, el senyor Albert Falgueres i l'alcaldessa i com a suplència el senyor Albert Falgueres, al Consell Esportiu del Vallès Occidental, la senyora Maria Domingo, a l'Assemblea de la Xarxa Local de Consum, el senyor Àlex Brossa, a l'Agrupació de Defensa Forestal, el senyor Francesc Fernández, a la Junta de Compensació de Castellet, el senyor Francesc Fernández, al Consorci de Turisme del Vallès, el senyor Àlex Brossa, al Consorci per la Gestió de la Televisió Digital de la Demarcació del Vallès Occidental, l'alcaldessa i com a suplent el senyor Albert Falgueres, al Govern Territorial de Salut del Vallès Occidental, la senyora Helena Sabater, a la xarxa de municipis sostenibles, el senyor Francesc Fernández Lugo, a l'Eurocities, l'alcaldessa i el seu suplent és el senyor Francesc Fernández, a l'Eix E9, l'alcaldessa i el senyor Francesc Fernández com a suplent, a l'Eix B30, l'alcaldessa i el senyor Francesc Fernández com a suplent, al Pla de Dinamització de la Conca del Ripoll, el senyor Àlex Brossa, a la Mesa de Solidaritat, està presidida per l'alcaldessa i haurà d'estar integrada per un representant de cada grup polític en el consistori. A l'Associació de Municipis per la Mobilitat del Transport Urbà, el senyor David Caminal. Per tant, si ens ho volen dir ara, fem per ordre, i la senyora secretària va prenent nota dels noms. Doncs, senyora Baldric. No, però amb la mesa. Molt bé. Senyor Sánchez. Donat les circumstàncies que saben que jo he estat fora i després el meu company, si els sembla, els vindrem els propers dies. Gràcies. Molt bé. Senyora Peralta. En el cas del Consell Escolar Municipal i de la permanent anirà el regidor Carles Gilabert i la nostra representant a la Mesa de Solidaritat continua a ser la nostra secretària de Cooperació i Solidaritat, que és l'Elvira Cervantes. Senyora Vallès. Pel que fa a Convergència i Unió, a la Mesa de Solidaritat, la senyora Míriam Casarramona i el Consell Escolar, la senyora Montse Mundí i jo mateixa. A la permanent del Consell Escolar és un, oi? Jo mateixa. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Moltes gràcies. Les festes locals de l'any 2016. Aquest any tots els grups agafarem el compromís, perquè així ho vam parlar, d'abans de final d'any resoldre si n'hem de canviar alguna, però donat que aquest any els consells escolars ja havien aprovat els dies que pertocaven, hem assignat els que pertoquen, que és el dia 9 de maig, que és l'Aplec de la Salut, i el 5 de setembre, que serà la Festa Major. Alguna intervenció? Vots a favor? Gràcies. Passem al punt 7. 8. El senyor Francesc Fernández. Gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Declaració d'especial interès de les obres d'adequació del nou Institut Salàs i Xandri i concessió dels beneficis fiscals del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya.
El passat 1 de juny, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat va demanar una llicència d'obres per tal de dur a terme uns treballs de reparació de la coberta i d'adequació d'espais a l'Institut Purificació Sales. Igualment es demanava que aquestes obres fossin declarades d'interès general o bé d'utilitat pública per poder acollir-se a les exempcions i a les bonificacions de les taxes i de l'impost sobre la construcció. Dies després, el 12 de juny, l'arquitecte municipal va emetre un informe tècnic favorable i amb posterioritat, en data 22 de juny, l'informe d'intervenció efectivament explicava que aquestes obres poden rebre una bonificació de fins al 95% de la quota de l'ICIO, que és l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, quan els treballs siguin declarats d'interès especial o d'utilitat municipal. I aquesta declaració d'interès especial o d'utilitat municipal correspon fer-la i aprovar-la al ple. A més, l'ordenança fiscal de la taxa per la tramitació de llicències urbanístiques preveu l'exempció de les obres de construcció dels centres escolars, quan les hagi fet altres administracions exercint les seves competències, com és el cas que ens ocupa tractant-se de la Generalitat. És per això, bàsicament, que proposem al ple declarar aquestes obres al PURI com d'especial interès i utilitat municipal, perquè és clar que signifiquen una millora pel centre i, com a conseqüència del que acabem d'explicar, proposem, doncs, a més, bonificar el 95% de la quota de l'impost seguint l'article 2.5 de l'ordenança fiscal. Gràcies, senyor Fernández. Alguna intervenció? No? Senyor Delgado? Bona tarda, veïns, veïnes, regidors, alcaldessa. I el nostre vot serà favorable, serà a favor, tot i que l'Ajuntament no està obligat a admetre aquesta bonificació, entenem l'interès que tenim també aquí, tot i que és competència de l'instal·lació del Departament d'Ensenyament, però volia fer un parell de preguntes. La primera és l'import absolut, quina quantitat estem modificant, no en percentatge, sinó quina quantitat estem deixant d'ingressar. I la segona, si s'ha previst algun mecanisme de repercussió d'aquest no ingrés, com ara estic recordant alguna bonificació que es va aprovar en el passat a la Comu, que no és una altra administració com és la Generalitat, sinó que és pròpia de l'Ajuntament, i es va plantejar repercutir el que deixàvem d'ingressar per una exempció d'un benefici fiscal aprovat a la Comu, i es va plantejar repercutir-ho d'alguna manera a l'usuari del servei. Són les dues preguntes que faig, anunciant ja que votarem favorablement. Gràcies, senyor Delgado. El senyor interventor ens està buscant l'import en aquest moment. Dir-li que trobar algun mecanisme de repercussió de no ingrés a la Generalitat en aquests moments és bastant difícil. No? Hi ha algú per aquí que em digui que no em sent? Estava destreta, Perdona. No, però realment, sent conscients de la situació que malauradament està visquent la Generalitat en aquests moments, penso que haurem d'esperar a millors èpoques per poder-los demanar que ens retornin. I a més és d'interès absolutament... No. Sap l'import, senyor interventor? Sí. La liquidació no està practicada perquè esperem a aplicar-li, en el seu cas, la bonificació. El pressupost d'execució material són 86.481 amb 0,9 d'euros. Per tant, l'ICIO seria del 4%, vindria a ser uns 3.500 euros i l'aplicaríem el 95%, per tant, cobraria l'Ajuntament 150 euros. I la resta bonificat, aproximadament. Moltes gràcies, senyor interventor. Has donat per contestat, senyor Delgado? Doncs moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Moltes gràcies. Passem al punt 9, aprovació del Pla Econòmic Financer per l'incompliment de la regla de despesa. Senyor Falgueras. Bona tarda de nou a tothom. També es tracta d'un altre aspecte tècnic, com el punt que abans que he explicat. En la liquidació de l'any passat s'ha posat de manifest l'incompliment de la regla de despesa en els termes previstos a la llei orgànica d'estabilitat pressupostària. Aquest desviament ha estat produït perquè s'han fet inversions amb sobrefinançament afectat. Llavors, això no és pròpiament un reequilibrament el que s'ha de fer, sinó donar compte o explicar per què s'ha produït aquest desviament. Per aquest motiu s'han preparat els informes i s'ha mitjançant un pla econòmic financer que llavors es cal aprovar en aquest ple i presentar-lo degudament
el Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya i el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Per això demanem el seu vot favorable. Gràcies. Gràcies, senyor Falgueres. Alguna intervenció? Senyor Delgado. Per explicar, o per intentar explicar de manera més planera, allò que molt correctament ha explicat el senyor Falgueres, el que va succeir és que en vida del pressupost es van rebre unes subvencions amb les que no es comptava en el pressupost, es van fer les consegüents inversions per dedicar a aquestes subvencions i tot plegat va fer que incomplissin la regla de la despesa. És a dir, aquella norma per imposició de normativa estatal que ens limitava la despesa en funció dels ingressos previstos en el pressupost. De forma que s'activava un mecanisme que ens feia fer el que ha fet l'actual govern municipal, un pla econòmic financer que vetlli per la salut de les finances municipals, cosa que ara es porta a l'aprovació i que també votarem favorablement. Moltes gràcies pels seus aclariments. Passem a votació. Vots a favor? Moltes gràcies. Passem al punt 10, que és la ratificació de l'adhesió a l'AMI. Uns mesos o un mes abans de les eleccions o una mica abans se'ns va fer arribar a les diferents candidatures una proposta de l'Associació de Municipis per la Independència en la que se'ns demanava que en el primer ple ordinari féssim la ratificació de l'adhesió. Donat que diferents grups municipals ho portàvem en el nostre programa, doncs, en compliment del compromís que vam prendre, doncs portem la ratificació de continuar adherits a l'Associació de Municipis per la Independència. Alguna intervenció? Esperi, li toca a la senyora Baldric. Senyor Baldric. Moltes gràcies, bon vespre. Bé, en el context que estem vivint en aquests darrers anys, pel que fa al procés nacional, Iniciativa dona suport a aquelles associacions que treballen, ajuden a desencallar aquest procés nacional. Amb això no afirmo ni estic afirmant que tota iniciativa sigui independentista. Ja sabeu que hi convivim i treballem junts, independentistes, i gent que encara creu que en una negociació amb l'Estat es pot arribar a un nou encaix. Però sí que està compromesa a treballar pel futur de Catalunya, pel dret a decidir, per una república catalana diferent, i per això, més que mai, en aquest mandat municipal no podem quedar-nos tancats pensant només en les quatre parets i cantonades del nostre municipi. En aquest mandat passaran moltes coses importants d'àmbit català que ens interpel·laran com a ciutadans i ciutadanes i, per tant, hem de ser-hi perquè així ho creiem. El passat mes de maig, abans de les eleccions municipals, l'ANC, Assemblea de Sant Quirze, va fer una proposta de manifest acord als partits que ens presentàvem a les municipals. Iniciativa no va firmar aquest acord, entre altres coses perquè enteníem i s'entenia que les eleccions municipals eren unes eleccions plebiscitàries i d'assaig del 27 de setembre. I en això nosaltres no hi estàvem gens d'acord. Ara bé, sí que vàrem considerar important posar-hi el nostre granet de sorra, defensant i posant-nos d'acord en allò que era per nosaltres important, el dret a decidir, la representació de les forces sobiranistes que sumen, entre altres. Per tant, Iniciativa de Sant Quirze, en aquest sentit, va prendre una sèrie de compromisos i un d'ells era el fet de donar suport a l'adhesió i continuïtat del nostre Ajuntament a l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, el nostre vot, com no, serà a favor. Moltes gràcies, senyora Baldric. Senyor Sánchez. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, nosaltres en aquest punt, com poden comprendre, votarem en contra, anava a dir a favor, votarem en contra i més que res també perquè també hi ha un transfons no gaire elevat, no ens enganyarem, econòmic, i entenem que els diners públics no és bo que es barregin amb iniciatives totalment partidistes, lícites òbviament, però que entenem que des de l'administració no calen aquests gestos tan compromesos, inclús econòmicament. Per tant, reafirmo el nostre vot en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyora Peralta. Sí, nosaltres serem coherents i mantindrem el nostre posicionament que en el seu dia ja vam expressar.
Per tant, ens abstindrem. Ens abstindrem donat també que és una ratificació de l'adhesió d'una entitat que ja es va decidir en el seu dia adherir-se i per tant l'Ajuntament ja forma part de l'AMI. Nosaltres entenem que es manté en els mateixos termes que en aquell moment. Vull recordar la negociació que van tenir els partits polítics amb els representants de l'AMI. Va ser una negociació, jo crec, conciliadora, integradora per part dels representants. Van acceptar la nostra proposta també de mantenir una proposta, no tant en el sentit amb un objectiu tan independentista, però sí en la defensa dels drets i de les llibertats nacionals de Catalunya, i per tant aquí sempre ens tindran al seu costat, i entenem que, com que aquesta proposta en aquesta línia es manté igual, doncs dir que nosaltres ens abstindrem. Això sí, volem que costi, que deixem ben clar perquè ningú s'enganyi, que el grup municipal socialista de Sant Quirze no està a favor de la independència de Catalunya. El nostre projecte és i continua sent la reforma constitucional cap a un estat federal de major autogovern pel nostre país. Gràcies, senyor Peralta. Senyor Vallès. Bé, bon vespre de nou. Dir-los que nosaltres, el nostre partit, abans de les eleccions, també vam agafar aquest compromís i vam firmar el compromís que se'ns demanava i volíem aprofitar per lamentar que en el seu moment el partit majoritari que va guanyar les eleccions va preferir pactar amb un partit que en el sí no havia firmat aquest compromís. No estic parlant de la senyora Baldric, sinó que estic parlant del partit en si, i si més no, entenc que no per formar govern, però potser sí per sumar, i ja que en el seu moment ens vam assabentar del pacte a última hora quan el pacte ja estava firmat, després es van reunir amb nosaltres. Per tant, la idea era sumar per fer una majoria independentista i evidentment que nosaltres ho ratifiquem perquè en el seu moment ja ens hi vam adherir, malgrat els partits que donaven suport al govern aleshores, malgrat això ens vam adherir a l'AMI i per tant nosaltres hi votarem a favor, però volíem que constés en acte el fet que vostès en el seu moment preferissin firmar amb un partit que no havia firmat aquesta declaració i menys tenir-los d'alguna manera els que sí ho havien firmat. Gràcies. Bé, responc al senyor Sánchez dient-li que els 1.400 euros que ens costa adherir-nos a l'AMI de ben segur, ben aviat, retornaran amb molts més beneficis pel poble de Sant Quirze. Per tant, seran ben gastats. I a la senyora Vallès dir-li que el pacte de Junts per Sant Quirze amb iniciativa respon a una quantitat de temes programàtics conjunts sencers i a més el coneixement de la sensibilitat que les persones que representen iniciativa a Sant Quirze del seu esperit independentista i que per tant no ens frenaria ni ens impediria portar, com hem fet, conjuntament mocions de defensa absoluta de la independència del nostre país. Per tant, no hem reproduït cap pacte antinatura amb el PP o amb el PSC, que ja són partits, quan parlem a nivell de nació, sinó que el coneixement i la proximitat ens van fer pactar tranquil·lament perquè sabíem que no comprometíem cap d'aquestes accions. Senyora Vallès, sí. Sí, només volia afegir que a vegades és curiós veure com en alguns moments els partits són més importants que les persones i en altres les persones són més importants que els partits. Quan nosaltres estàvem a govern ens havíem sentit dit moltes vegades el fet de pactar sempre amb PSC-PP i malgrat tot vam tirar molts projectes i moltes iniciatives de caix independentista endavant i sempre se'ns havia sentit dir el tema de pactar amb partits i no persones i ara vostès fan servir el fet de pactar amb persones i no amb partits. Vull dir que és una mica el doble sentit i la incoherència que a vegades s'utilitza. Gràcies. Gràcies a tu per les seves intervencions. Passarem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Gràcies. Passem al punt número 11. Senyor Falgueres. Merci. En compliment de l'article 82.3 del ROF, Reial Decret 2568/86, cal que el ple ratifiqui la inclusió d'aquest punt dins l'ordre del dia. Primerament, aquest punt va ser informat a la informativa, però faltava la documentació, per tant s'ha de ratificar la inclusió a l'ordre del dia.
Passarem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Bé, abans de passar-li la paraula al senyor Falgueras, voldria recordar que aquest punt podia haver estat resolt amb un decret d'alcaldia de signatura, però per una qüestió de transparència i de voluntat de diàleg s'ha portat a ple. Senyor Falgueras? Sí, efectivament, com deia l'alcaldessa, aquest és un d'aquests punts de que tots els grups polítics voldríem poder comunicar als veïns i veïnes. Fa pocs dies la Gerència Regional del Cadastre de Catalunya ens ha recomanat a aquest Ajuntament l'actualització dels valors cadastrals amb una aplicació del coeficient del 0,92. Efectivament, això es vol dir una rebaixa del 8% del valor cadastral. Això té una implicació directa en l'IBI i té una implicació també directa en el que es coneix per plusvàlues. Això estem referint-nos sempre a partir del dia 1 de gener del 2016. Llavors, tal com deia l'alcaldessa, s'ha portat a ple per coparticipar tots d'aquesta comunicació en els veïns i també com a corresponsabilitat, perquè això evidentment té unes afectacions econòmiques directes. Aquesta rebaixa de l'IBI, si s'apliqués directament, podria representar uns 600.000 euros anuals. Tenint en compte també que aquest any hi havia un increment del valor cadastral que s'aplicaven d'un 6%, l'any 2011 es va aprovar els pressupostos generals de l'Estat un increment del 6% d'un número determinat de vivendes. Això es anaven incrementant any rere any. Això es va entrar en vigor el 2012 i 2013 i llavors el mateix 2013 es van prorrogar aquesta mesura en els anys 2015 i 2016. Això s'entén que segurament no es prorrogarà aquest any i això també tindria una afectació directa de 330.000 euros a l'any. Llavors, la disposició que proposem que aprovi aquest ple seria, primer, coparticipar tots plegats en sol·licitar a la Gerència Regional del Cadastre de Catalunya l'actualització dels valors cadastrals dels immobles urbans i el segon punt de corresponsabilitat, que seria prendre les mesures fiscals i pressupostàries adients per garantir el compliment dels equilibris pressupostaris, l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera al pressupost de 2016 i els exercicis següents, una vegada el coeficient d'actualització sigui definitiu. Per això demanem el vot favorable. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Falgueras. Senyora Baldric. Bé, sol comentar que entenem que és de justícia l'aplicació d'aquest coeficient reductor. Les valoracions estaven inflades per la bombolla immobiliària, com ha dit, torno a repetir, és de justícia i a més és una mesura de política fiscal que ajuda a desinflar aquesta bombolla immobiliària que ens està costant tant de pair a tothom. Ara és evident que això comporta menys ingressos per part de l'Ajuntament i és important donar-nos que el que estem aprovant està redactat en 2 punts. El senyor Falgueras ha llegit el segon punt que parla de prendre les mesures fiscals i pressupostàries adients per garantir el compliment dels equilibris pressupostaris. Per tant, aprovar aquest punt que ens emplaça no només a l'equip de govern, sinó també a la resta de grups municipals a trobar mesures pressupostàries i fiscals adients per compensar la pèrdua d'ingressos que es menciona en l'informe de l'interventor. I la veritat no m'allargo més perquè entenc que el tema segurament que el tornarem a reprendre més endavant quan es debatin les mocions que han presentat Ciutadans, CiU i PSC. Gràcies. Gràcies, senyora Baldric. Senyor Sánchez. Gràcies. Bé, en primer lloc, nosaltres sí que valorem la voluntat que ha tingut l'equip de govern de portar aquest punt a ple. Valorem aquesta transparència, aquesta voluntat de poder-ho debatre públicament i que puguem donar la nostra opinió. Tanmateix, esperem que amb aquesta possible reducció de la pressió fiscal pels veïns
s'aconsegueixi aquesta millora per les butxaques del ciutadà, que és el que tots volem. Això sí, com deia la senyora Baldric i també el senyor Falgueres, i suposo que també diran els que em precediran, cal que acomplim aquesta norma comptable i econòmica de l'equilibri pressupostari i de la sostenibilitat financera. Nosaltres votarem favorablement i també recordar que després es debatrà una moció presentada per nosaltres que, si més no, també va amb aquest tarannà que vostès ens proposen en aquest punt del ple. Gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Senyora Peralta. Bé, nosaltres voldríem explicar també per què hem votat en contra de la inclusió del ple, d'aquest punt en el ple. Dir, en primer lloc, que estem d'acord amb el fons i que votarem a favor del fons, però no estem d'acord amb les formes, com s'ha portat aquest punt a ple. Els punts que van a la preacta, que van a la comissió informativa de ple, han d'estar debatuts i passo a llegir literalment les paraules de la senyora alcaldessa en el ple del 2 de juliol, el primer ple que vam fer, no fa ni un mes, on deia, i llegeixo literalment, que els dictàmens que van a ple, a la preacta, són debatuts, explicats a la comissió informativa de ple. És a dir, tots els punts de ple que van, per tant, hauran d'estar debatuts, degudament informats, acompanyats de documentació, i l'únic que ens queda ara pendent per debatre, transaccionar, consensuar, transformar, són les mocions. Això no ha estat així, en aquest cas. Entenem que les circumstàncies han estat potser excepcionals, la documentació que s'ha rebut ha estat mínima, però jo crec que si realment existia aquesta voluntat de coparticipar, de consensuar, podríem haver-nos emplaçats a fer una reunió específica i concreta d'aquest punt per parlar entre tots com ho podíem portar i no passar directament de la comissió informativa de ple, com dic, sense cap tipus de documentació, amb una informació purament verbal, sense votar el dictamen i passar directament ja amb aquest punt a la preacta. Jo crec que podríem haver parlat abans precisament d'aquest punt. En Junta de Portaveus jo vaig proposar que si realment assistia a aquesta voluntat, perquè jo crec que és un punt que portem tots els partits polítics i estem tots d'acord en que ha estat una injustícia, nosaltres som els primers. Els primers dolguts ha estat aquest equip, l'equip de govern anterior, que durant 8 anys ha estat obligat per imposició del govern del Partit Popular, i això s'ha de dir clarament perquè ningú estigui enganyat, ningú del poble estigui enganyat, per imposició estatal hem estat obligats a pujar l'IBI i no hem tingut cap marge de maniobra per poder rebaixar l'IBI ni el coeficient reductor, perquè estàvem immersos també en una revalorització catastral que durava 10 anys i ha acabat en el 2015. Per tant, amb aquest tema hi ha hagut molta demagògia, i ho hem de dir així, ho hem de dir clarament, perquè ha estat, com dic, una imposició estatal de la qual nosaltres, lògicament, com a govern no podíem defugir. Ara aquesta imposició estatal s'ha eliminat. No entraré a valorar quin tipus de mesura és aquesta. Tenim unes eleccions generals que venen a prop i, per tant, és una mesura que ja sabem tots quin tipus de mesura més. Ho van comentar l'altre dia a la Junta de Portaveus. No és una mesura que haguem decidit nosaltres. Ens ha vingut també un altre cop de fora. En aquest cas l'agraïm, i tant que l'agraïm. Però que quedi molt clar per tots els veïns i veïnes que no és una iniciativa ni una mesura de cap partit polític ni de cap grup municipal de l'Ajuntament. Ens ha vingut des de Madrid, des de l'oficina del Catastre. I hem d'aprofitar l'oportunitat, clar que sí, clar que sí. Precisament per rescabalar la injustícia que ha estat durant aquests anys, i nosaltres som els primers que l'han patit, la injustícia que hem acabat pagant tots els veïns i veïnes de Sant Quirze per aquesta imposició. Per tant, clar que estem d'acord amb el fons, i tant que estem d'acord amb el fons. Però ja dic, les formes consideren que no són les adequades. Jo crec que hagués estat bé que tots els partits polítics arribéssim a un acord de portaveus en aquest punt. Gràcies, senyora Peralta. Senyora Vallès? El senyor Mundí, perdonem. Molt bon vespre a tots i totes i als veïns que ens acompanyen. Jo em sumo bastant amb el que ha dit la senyora Peralta, però afegiré una altra cosa. Saben que des que estic a l'oposició tinc una conducta absolutament conciliadora i els hi vaig dir el primer dia i ho seguiré fent, però hi ha coses que crec que s'haurien de rectificar.
Aquest punt és evident que, tal com s'ha portat a ple, tot i que agraeixo a l'alcaldessa que l'hagi portat a ple, perquè com molt bé ella diu, és un tema que vostè podia haver resolt amb Junta de Govern, però bueno, a tots ens agrada fer política i entenc, jo haguera fet el mateix. Però dir una cosa que crec que és important. Miri, vam fer la informativa de ple el dia 22. Aquesta carta va sortir de Barcelona el dia 6 de juliol i va tindre entrada a l'Ajuntament el dia 10 de juliol. Del 10 al 22 jo crec que hi havia temps suficient com per preparar les informacions corresponents per portar-les a l'informativa de ple. Tot i així, a l'informativa de ple vostè ens va explicar la pressa que corria, que s'havia de dir abans del dia 31 de juliol, i inclús la senyora Baldric va dir no és quantes tampoc tenim cap informació. I el senyor Goytisolo va dir jo estic acabant el meu informe. I llavors vam dir, escolta'm, doncs fem una cosa, que vagi a punt de ple com a punt urgent. Vam quedar així, perquè es va preguntar i vam dir, escolta, doncs portem-ho a ple com a urgència, votem l'urgència i el debatem. Dir-li que el nostre vot serà positiu, evidentment, no? I que més tard, si un cas, ja tornaré a agafar la paraula per poder explicar la moció que presentem nosaltres, perquè aquesta rebaixa de l'IBI és un altre regal enverinat del senyor Rajoy. El senyor Rajoy ens el va posar fa 8 anys, un regal enverinat perquè tenia l'habilitat de dir subiré los impuestos a los municipios. I jo vaig pensar, carai, com ho farà? I tant que ho va fer-ho. Va pujar per obligació legal aquest impost que jo d'alcaldessa i l'equip que estava amb mi no ens va quedar altre remei que pujar-lo. I ara ens en posa un altre demanant, un altre regal enverinat. Diu, y ahora voy a levantar la norma y voy a dejar que los ayuntamientos decidan ellos si quieren adherir a este nuevo concepto de IBI. Nosaltres en la moció demanem més que això, que en realitat és el que portàvem tots els partits a programa. Aquest senyor baixa un valor. Nosaltres a moció demanem més i buscarem plegats la manera dels ingressos que facin falta per poder pal·liar aquest desajust, que a més li diré d'on no es pot treure, perquè també ho tinc. Gràcies. Gràcies, senyora Monti. Senyor Brossa. Sí, molt bon vespre a tothom. Si els sembla, com a portaveu del grup municipal, doncs els contestaré a aquest punt. Primer de tot, doncs, amb la línia d'algunes intervencions, sumar-nos també amb aquest greuge i aquest menyspreu que l'estat espanyol practica als municipis, no tan sols al Principat de Catalunya, sinó a tot l'estat. Ara recentment, doncs, com bé sabeu, s'ha traslladat la xifra de com es reparteix el dèficit, és a dir, amb quant de negatiu podem tancar els pressupostos públics segons complint la normativa europea que, com bé saben, es va canviar la Constitució ràpidament a cop d'una trucada de telèfon. Aquest repartiment de dèficit, que el 2,2% sobre el PIB es trasllada, se'l queda a l'Estat, el 0,3% les comunitats autònomes, les que prestem serveis o les que presten serveis tan importants com la sanitat i l'educació, i finalment els municipis amb un 0%. Per tant, des de fa molts anys que els municipis, aquest repartiment del dèficit des de l'estat espanyol ens tenen l'aixeta ben tancada. Dit això, ens agradaria que aquest punt fos un punt de consens. Com bé saben, l'IBI és l'ingrés municipal més important de Sant Quirze i, per tant, els ajuntaments es financen amb l'IBI. La mitjana de Catalunya, els municipis, entre el 20 i el 30% dels ingressos corrents representa l'IBI. I què passa a Sant Quirze del Vallès? La fotografia de Sant Quirze del Vallès, 45% dels ingressos és el que representa l'IBI. Per tant, estem força per sobre aquest indicador del pes de l'IBI respecte als ingressos sobre el conjunt de tots els ingressos. Quina és la voluntat, entenc, avui aquí en aquest ple de tots els grups municipals? Baixar aquesta pressió directa a la ciutadania, pressió que no ha començat els últims 3 anys per aquesta imposició de coeficient de l'estat espanyol, que ve de lluny, és a dir, amb el període 2008-2015 la recaptació de l'IBI a Sant Quirze ha augmentat més d'un 50%, en concret hem passat dels 5,10 milions d'euros a gairebé els 8 milions d'euros l'any 2015. Per tant, la ciutadania, a través de l'IBI, ha pagat els plats trencats d'aquesta crisi, d'aquesta davallada d'altres ingressos provinents d'altres administracions i provinents de la construcció. Per tant, celebrem que avui aquí aquest sigui un tema de consens i que en un futur puguem, a mesura que es vagin recuperant els altres ingressos, i siguem capaços de generar-nos de nou, de situar aquesta pressió de l'IBI
rebaixar-la a mesura que creixen els altres ingressos, amb la voluntat, entenc, també de tothom, de garantir el nivell de servei que presta actualment l'Ajuntament. S'ha discutit una miqueta avui aquí el procediment de com s'ha dut a ple. Com bé saben, això ha sigut una mica excepcional. D'informació teníem dues cosetes. Una, la carta que es va rebre del cadastre, que senzillament el que diu que és que recomanen, que suggereixen a veure si podem rebaixar el coeficient als valors actuals, en aquest cas rebaixar-lo un 8%, i l'altre, l'informe d'intervenció que es va fer al rebre aquesta carta, informació que tots tenim avui aquí. Una miqueta, senyora Peralta, vostè ha fet èmfasi i ha repetit diverses vegades que això és una imposició que ve de Madrid. No sé si el federalisme, que necessitem 2/3 parts del Congrés per canviar l'Estat, no sé si serem capaços d'assolir entre tots plegats, i dic entre tots plegats, entre tot l'Estat, aquesta majoria tan àmplia per en un futur tenir noves sensibilitats, però sí, com bé diu, és una imposició de Madrid i constatar que és una imposició dels últims 3 anys. Aquest equip, l'equip de govern anterior, quan va començar a governar, en el primer plenari d'ordenances fiscals, l'IBI va passar d'un 0,503 a un 0,518, és a dir, que el primer any de mandat, ara fa 4 anys, l'IBI, entenc que per intentar sanejar unes finances municipals tocades per la crisi, va pujar el primer any. Què va passar el segon any? Que va sortir el Reial Decret que va fixar que l'IBI no fos aquell del 2012 que s'havia augmentat, sinó d'un any endarrere, el del 2011, i per tant l'hem tingut aquests anys. Ara, per un tema, entenem també electoralista, per sort dels quirzetencs, això s'ha aixecat. No tan sols això, aquesta congelació de l'IBI, a part d'aixecar-se, tenim aquesta carta que ens recomanen rebaixar un 8%. Com a administració, què és el que fem avui aquí? Donar-li aquesta acceptació, per tant, rebaixar els coeficients de l'IBI amb un 8%, i la segona derivada, la segona part, vindrà passat l'estiu, que farem el ple d'ordenances fiscals, lligades, òbviament, amb els pressupostos, i que entre tots mirarem de ser capaços d'anar, com els diem, convergint amb aquesta rebaixa de l'IBI que els últims 3 anys no ha sigut possible. Gràcies, senyor Brossa. Senyora Mundi. Contenta de sentir-lo, senyor Brossa, perquè crec que així m'aprovaran la moció que hem presentat, no? Perquè precisament va en aquesta línia, per tant, jo crec que ens podem entendre. I dir-li altra vegada el de la carta, jo crec que això era un tema prou important, i ja dic que el nostre vot serà a favor, però recarcar que va sortir el 6 de juliol de Barcelona, que va arribar el 10 de juliol aquí a Sant Quirze, que el dia 22 vam fer informativa de ple i no hi havia cap informe fet, i que el vam rebre el dilluns, el dia 27, i estem a dia 30. Jo dic que demanaria que, a més, poguéssim ser més àgils amb coses tan importants, que segurament a mi també em podia passar, però que si creiem tots que és tan important, que fóssim més àgils. Aquesta una. I l'altra, que sisplau, que quan quedem amb la informativa de ple, d'alguna manera que ho hem consensuat, que ho portem fins al final i que intentem estalviar-nos aquestes intervencions que crec que no porten a res. Gràcies. Gràcies, senyora Mundi. Senyora Peralta. Bé, molt breument. No, només dir-li al senyor Brossa que si estiguéssim en un estat federal, doncs això no passaria, no tindríem aquests problemes. Per tant, animar-los a que si poden sumar aquestes majories qualificades que necessitem, doncs que s'hi sumin. Bé, només dir-li que reconeixem la transcendència del punt, tots plegats, i l'altre dia vam estar parlant. Jo simplement dir-li que les reflexions i els anàlisis que vam fer l'altre dia a la Junta de Portaveus, també de temes i de l'afectació pressupostària, que coincidia amb vostè i jo, respecte a aquest punt tan important, de tanta transcendència, doncs m'hagués agradat que s'hagués fet una comissió específica per poder tractar-lo precisament i acordar-lo entre tots. I només fer una puntualització respecte dels increments que vostè diu que venen de lluny. Tots tenim l'informe d'intervenció, només llegiré un paràgraf, i a més val la proposta també, d'acord, que vostès porten. Un paràgraf que diu l'interventor: convé recordar que malgrat la crisi del sector immobiliari dura més de 10 lustres,
anys anteriors no es contemplava l'aplicació de coeficients reductors per als municipis que van fer les seves revisions cadastrals als anys 2004 i 2005, per considerar-se que els valors de mercat encara guardaven relació amb els nous valors fixats en aquest bienni. Per tant, tots sabem que hem estat immersos en una revisió catastral durant 10 anys i que ha acabat ara. Tot plegat, miri, han coincidit coses. Gràcies. Gràcies, senyora Peralta. Només dir-los que entenc que els serveis tècnics de la casa treballen amb la celeritat possible perquè entreguem els documents en el seu moment i forma, que estem tancant tota la documentació per fer compte general i que el senyor interventor els ha entregat l'informe en el moment que l'han tingut, no l'ha tingut elaborat, no l'ha retingut, l'ha fet i en el moment que el va tenir fet ens el va enviar a tots els regidors. Passem a votació, sisplau. Vots a favor? Moltes gràcies. Passem al punt número 12. Senyor Brossa. Sí, molt bon vespre de nou. Aquest és un punt que ens fa estar especialment contents perquè albirem el futur més immediat que s'ha fixat com a país el proper 27 de setembre. El punt en qüestió, el que proposa en concret, és posar a la façana de l'Ajuntament, a la part de les Morisques i a la rotonda de l'estació, la senyera estelada, i la moció diu textualment fins que s'assoleixi la plena sobirania. Aquest és un element, entenem, que prou significant i prou rellevant, perquè el poble català no el considerem un poble nacionalista en termes folclòrics que altres pobles o altres nacions d'estat poden practicar, i per tant no és casualitat aquesta proliferació des de fa ja uns anys de senyeres als entorns públics, que ara últimament, des de fa ja també uns anys, nosaltres anem una miqueta tard, s'han convertit en estelades, i que de ben segur que si som un estat normal al món, doncs tot això, aquest panorama, s'anirà resituant i s'anirà situant a la normalitat. El procés que està vivint Catalunya, ens agradaria recordar dos elements. No és un procés, com tothom bé sap, no és un procés identitari, tothom hi té cabuda en aquest nou país que estem fent. Exemple d'això, ja podem trobar alguns exemples com la pròpia votació del 9-N, el cens, la gent que podia votar, etc. No és un procés tampoc que parli de sentiments. Aquí tothom parli la llengua que parli, se senti d'on se senti, també hi té cabuda en aquest país, en aquest nou país, perquè aquí el que estem plantejant, el model que es planteja, el que estem parlant és de sobirania, és de coses com el punt anterior de l'IBI que ens estàvem discutint, que si Madrid, que si no, el que estem parlant és de tenir un poder polític més proper i, per tant, una administració més pròxima i al servei de la seva gent. I és per això que plantegem aquesta moció, que el que diu l'acord textualment, que és que fins que aconseguim la plena sobirania, a la façana de l'Ajuntament, al Parc de les Morisques i a la rotonda de l'entrada del poble per l'estació, s'instal·li de manera permanent la senyera estelada com a símbol d'unitat i reivindicació social i nacional, i és per això que els demanem el seu vot favorable. Gràcies. Gràcies, senyor Brossa. Senyor Sánchez. Bé, gràcies. Bona tarda de nou. Bé, vostè diu, senyor Brossa, i em dirigiré a vostè de moment perquè de moment no parla ningú més defensant aquesta moció, tot i que és presentada també, entenc, per iniciativa. Entenc que Convergència no s'ha sumat a la moció, de moment, no hi ha hagut un acord previ a allò que havíem parlat, entenc que no. D'acord, no era per dirigir-me al qui presenta la moció en aquests moments. Sí, senyora. Bueno, el fet és que tampoc ho hem parlat per debatre-les abans. No sé exactament, com que és nou aquest sistema, no sé quan les hem de debatre, no sé quan les hem de consensuar. Es veu que s'havia aquest ajut de portaveus que es parlaria en el ple o abans, no ho sé, ho desconec. Junta de portaveus. Bé, a la Junta de Portaveus es va quedar que abans de començar el ple s'aclaririen les mocions, en aquest cas no s'ha fet. No s'ha fet, però ho podem fer ara en aquest moment quan feu la intervenció, cap problema. Es pot fer quan... No, si de casa espero la seva intervenció i de moment doncs em dirigeixo als... Senyor Sánchez, continuï, sisplau. Sí, gràcies. Bé, en qualsevol cas, dir que vostè feia referència que aquesta moció, igual que l'IBI, és per tothom i tothom té cabuda.
Home, senyor Brossa, quan a una part de la ciutadania, que no és poca en aquest municipi, ha votat opcions polítiques i potser no han votat, però sí que tenen una consciència de ser espanyol, de ser català, de ser europeu, li treuen allò que li representa, jo entenc, i això crec que és força de sentit comú, entenc que no és una acció perquè tothom tingui cabuda. Entenc. Podem parlar de llarg del que vostè proposa sobre el sobiranisme, sobre la independència, sobre si quan vostès creuen que estiguin sense, diguéssim, tot l'Estat, això serà millor o pitjor. Però com a qüestió de sentit comú, permet-me que els digui que això no és perquè tothom tingui cabuda. Ho deixem aquí. Vull dir, afirmacions com aquestes jo crec que no volen simplificar una acció, però no la defineixen. En qualsevol cas, ara no canviaré de sexe, però sí que parlaré en femení. I diré que unes paraules que va dir la nostra alcaldessa, on deia, a veure, perquè això dels mòbils a vegades fallen, però diu, no puc ni em plau deixar per més endavant una convicció a títol de compromís solemne. Vull ser d'alcaldessa de tots els sarquinsatencs i sarquinsatenques, la de tots sense diferències de si han votat, a qui han votat, del que pensen i fins i tot com es senten. Amb l'Elisabet, tots els veïns i veïnes de Sant Quirze tindran algú que els escoltarà i decidirà amb un únic tàndem conceptual i renunciable, l'interès general del poble i l'atenció a les necessitats i demandes del veïnat. Bé, podria seguir, però tots els que vam estar presents, i si no està a tots els mitjans públics, la seva declaració quan va ser escollida alcaldessa. Jo me la vaig creure, de veritat, perquè la coneixo de fa molts anys, evidentment som molt diferents, vostè i jo, vull dir, amb algunes coses, com és obvi, però jo me la vaig creure. És més, la meva intervenció posterior aquí amb el Cartipàs i d'altres vegades que hem tingut ocasió de parlar, sempre li hem mostrat la meva confiança. Però vostè és conscient, com li deia el seu portaveu, que això que vostès volen fer no uneix? Més enllà de la valoració, insisteixo, del sentiment, insisteixo, de que cadascú de nosaltres pugui tenir, que és lícit i evidentment s'ha de fer, perquè és el que mou la terra, el que mou el país i el que han mogut les civilitzacions. Però vostès ens estan plantejant amb aquesta moció treure una bandera, com és la bandera catalana, a qui no li molesta ningú, per posar-ne una altra, que és l'estelada. Crec que és un fet que és per pensar-s'ho. En resum, això no és governar per tothom. I ara sí que tenen el detall, això sí que els hi voldria dir, d'almenys presentar una moció perquè la debatem, que això és un detall, perquè una de les primeres accions, que encara està per veure qui va treure la bandera i qui la va posar, en aquest cas la va treure, va ser treure la bandera espanyola i la bandera europea, que persones afins al que vostès estaven comentant, a la Junta de Portaveus, no persones, una regidora concretament, a la Junta de Portaveus, es preguntava com havien tret la bandera europea. Bueno, jo també m'ho pregunto, clar. I vostès ho fan sense que, no sé, sense cap por, sense cap sentiment de que això no és el correcte. Insisteixo, sense entrar en sentiments, sense entrar en accions que són legítimes. Però, en base a les seves paraules que vostè mateixa va pronunciar, crec que ha de ser esclava d'aquelles paraules, perquè nosaltres, en el nostre discurs d'investidura, Ciutadans, li va deixar molt clar que la recolzaríem, i de fet ho farem i ho seguirem fent malgrat aquestes vicissituds, quan vostès respectin les llengües de tots, les banderes de tots i els símbols de tots. I amb aquestes accions, de veritat, no ajuden a aquesta convivència. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Senyora Peralta. Bé, podríem ratificar algunes de les paraules que ha dit el senyor Sánchez,
però nosaltres la veritat és que ens va sobtar molt negativament quan li vaig preguntar l'altre dia a la Junta de Portaveus si això significava que trauran la senyera del Parc de les Morisques i de la rotonda de l'estació. Senyera que vostès mateixos reconeixen en aquesta moció, i ho reconeixen perquè és així, com la bandera pròpia de Catalunya, símbol de llibertat, unitat i cohesió social. Nosaltres no entenem per què porten això, de veritat, per substituir aquest símbol de llibertat, unitat i cohesió social per un altre que no ho és. Miri, li recordaré les paraules del senyor Junqueras, perquè és que me l'han posat molt fàcil. El senyor Junqueras va dir que ja hi havia prou en tenir la bandera catalana posada al consistori, perquè era una decisió molt digna perquè és la que representa a tots. Això va dir el senyor Junqueras. Miri, per nosaltres ens sembla una falta de respecte democràtic per tots els veïns i veïnes de Sant Quirze. A nosaltres també ens agradaria posar la bandera republicana com a símbol de llibertat i reivindicació. Però per respecte a tothom, tant si són majories com si són minories, perquè això és la democràcia, el respecte a tothom, acceptem els símbols que s'han establert legalment. De veritat que no ens agrada gens entrar en això, en una guerra de banderes, creient que la simbologia utilitzada de manera partidista, sectària i excloent no porta res bo. I tampoc ens agrada gens com està plantejada aquesta moció, de veritat, perquè vostès parlen en nom de tota la gent de Sant Quirze. Com poden parlar en nom de tota la gent de Sant Quirze? Jo els pregunto, els que no comulguem amb aquesta simbologia, no som per vostès gent de Sant Quirze? Llavors què som per vostès? No ens agraden, de veritat, les formes ni les maneres en què està plantejada aquesta moció. Vostès estan actuant igual que allò que critiquen. Nosaltres, per respecte a la pluralitat de tot el poble de Sant Quirze, no votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies, senyora Peralta. Senyora Mundi? Molt bon vespre a tots i totes, altra vegada. Miri, senyora Oliveres, jo començaria dient que li demanaria que retirés la senyera... Ai, que retirés... No, perdoneu. Que retirés la moció. I passaré a dir-li les nostres raons. La veritat és que no acabo d'entendre el perquè d'aquesta moció. Resulta que per despenjar banderes on fan i no diuen res, i ara, per penjar-ne una, fan una moció. I deixi'm que li digui que, miri, amb despenjar l'espanyola hi podríem estar d'acord, però l'europea, la veritat és que m'he perdut, ens hem perdut. A la diada 11 de setembre, d'ara fa 3 anys, l'eslògan era Catalunya, un nou estat d'Europa. La Generalitat de Catalunya, amb el president Mas al capdavant, està fent tot i més perquè Europa doni recolzament a la nostra causa. I aquí a Sant Quirze va i despengem l'europea. En fi, potser és que vostè és de les que es creu que Àfrica comença als Pirineus. Nosaltres, quan vàrem fer aquella moció, on vàrem consensuar que precisament el dia del debat es va dir que no i després ho vàrem rectificar, vostès van dir en el debat que nosaltres com a govern no havíem acceptat mai posar una estelada al lloc. I després parlant amb la senyora Baldric em va dir tens raó, Montse, ens hem equivocat. Nosaltres vàrem fer una moció on vàrem consensuar posar l'estelada el dia de Sant Joan, el dia de Festa Major i el dia 11 de setembre. I així ens ho vàrem fer. També, amb altres mocions que havien presentat vostès per penjar una estelada, els hi vam dir, escolta, fem una cosa, en vez de penjar una estelada, en vez de substituir una senyera, hi ha un màstil a la brigada que està esperant per posar-lo en un indret de Sant Quirze amb una estelada i així jo crec que s'agafen totes les vessants de tothom. A mi m'agradaria que quedés palès, que suposo que molta gent no va llegir-ho, el que vaig escriure al blog l'endemà del debat polític que vam fer. I jo vaig posar polèmica amb l'estelada. Des de fa uns dies hi ha qui ha volgut crear una falsa polèmica sobre l'estelada. Primer, amb les paraules que vaig dir al debat, que la bandera de Catalunya és la senyera. Segon,
posar una estelada al balcó de l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès en una acció veïnal i des de Junts per Sant Quirze Esquerra, amb un pobre tacticisme electoral, s'entesten a fer creure que jo no vull l'estelada. Deixi'm dir-li les coses ben clares. Primer de tot, el ple de l'Ajuntament va aprovar que l'estelada s'instal·laria a la rotonda de l'estació per Sant Joan, la Diada dels Països Catalans, per Festa Major i per la Diada 11 de setembre, amb el vot afirmatiu de Convergència i Unió. I així es fa. Isem la blava, la portaveu de Junts, Elisabet Oliveres, i altres regidors del seu grup volien la vermella. Poc després, Junts Esquerra van portar una nova moció demanant que s'instal·lés a l'Ajuntament i van votar en contra, però no sense oferir una alternativa, que és el que li he explicat ara. El nostre posicionament és ben clar. La bandera de Catalunya és la senyera. L'estelada per nosaltres i molta altra gent, també per nosaltres, és la bandera de reclamació, de revolta contra l'ordre establert i per això també la fem nostra. Però sempre hem dit que no substituirem les senyeres instal·lades al municipi per estelades, perquè hi són des de fa molts anys i no posarem l'estelada a la façana de l'Ajuntament, que és un edifici institucional. En canvi, vam oferir buscar un altre espai del municipi on ara no hi hagi cap senyera per posar una estelada en un pal de bandera. Pal que, per cert, fa temps que tenim preparat a la 9 de la brigada i de força alçada. N'hi ha qui ha volgut obviar aquesta explicació reduint-la a la Montse i Convergència no volen l'estelada, i això és fals. Per una vegada, i sense que serveixi de precedent, penso igual que l'Oriol Junqueras. I podríeu escoltar les seves paraules que precisament, casualment, que no vaig parlar amb ell, les va dir en un mitjà de comunicació. Dit això, per què s'entesten tant en intentar demostrar que són més nacionalistes que nosaltres? El 27 de setembre ens caldrà sumar molts vots de catalans i catalanes. Amb actituds com aquesta i amb tan pobre tacticisme no fem un bon servei al país. Per aquest motiu jo els demanaria que retiressin aquesta moció, que ens assentéssim, que crec que és prou important, i que sí que els demanaria que no substituïm les senyeres que hi ha en el municipi i que sí que busquem un indret amb aquest pal que hi ha a la brigada per posar una estelada consensuada on creguem convenient. Gràcies. Gràcies, senyora Mundi. Senyor Brossa. Sí, una mica per tranquil·litzar tots els portaveus, la senyera de l'Ajuntament seguirà on és a dir, seguint el que diu el senyor Junqueras, en el màstil no substituirem la senyera per l'estelada, això no és el que diu la moció, sinó que és de penjar l'estelada a la façana, i per tant aquest esperit del senyor Junqueras, òbviament, per un militant d'Esquerra Republicana com jo, des de fa molts i molts anys, seguirem de moment alineats amb el mateix discurs. Dit això, s'ha parlat també força. El senyor Sánchez, quan ens deia que la senyera és una bandera que no molesta ningú, i a mi em anaven venint, potser fruit de la memòria immediata, però ara recentment, per exemple, la UEFA, fruit de pressió de diversos clubs i de diversos estats, ha sancionat amb un club de futbol perquè els seus aficionats portaven estelades i també senyeres. Per tant, avui en dia, fins i tot la senyera pot ser fruit i d'associació. Vostè no ho veu així, però aquell dia, ja li portarem les fotografies, però sense entrar en aquest debat de senyera estelada, nosaltres el que fem avui aquí ja ho fèiem quan estàvem a l'oposició, que és portar una moció per aquesta reivindicació nacional que, com els he comentat abans, que en moltes viles i ciutats i carreteres s'havien instal·lat senyeres que últimament, des de fa uns anys fins ençà, aquestes senyeres havien sigut substituïdes per estelades. Aquest procés que ha anat vivint el país l'hem mirat de traslladar a Sant Quirze del Vallès, no des d'ara per un tacticisme electoral, sinó des del passat mandat ja ho vam intentar. Sempre ens trobàvem esculls de dir, escolta, que això ho podríem fer d'aquesta manera, i si posem un altre màstil, i si anem a la policia. Sempre ens hem anat trobant cosetes que la realitat és que estem a tocar d'eleccions i Sant Quirze encara no té les 3 estelades que proposa aquesta moció, i és per això que avui i aquí proposem aquesta moció. Que la senyera a l'Ajuntament hi seguirà sent i és la de tots, correcte. Que l'estelada la substituirem per la senyera, sí, en el Parc de les Morisques i a la rotonda de l'estació. El projecte és per tothom, com els hem dit. La decisió aquesta, que hi haurà ciutadans de Sant Quirze que no hi estaran d'acord, però això de la democràcia, en el fons, no en el fons, i en el principi, a les bases, va de majories. Si el 27 de setembre nosaltres, el sobiranisme en el seu conjunt, no assoleix una majoria, doncs el sobiranisme respectarà la decisió del poble. És tan clara com aquesta. És a dir,
el que hem de començar tots plegats és a respectar les decisions democràtiques. I avui aquí el nostre grup, com ho ha intentat moltíssimes vegades de que Sant Quirze tingui estelades, de manera permanent fins que s'assoleixi la plena sobirania, tal com diu la moció, és el que nosaltres intentem avui aquí, i ens agradaria que comptés amb el suport quan més ampli possible, millor. Com han recordat el grup de Convergència, tenim a tocar unes eleccions molt i molt importants, i per tant quan més cohesionats hi arribem amb aquesta fita, millor pel sobiranisme. Gràcies, senyor Brossa. Voldria aclarir al senyor Sánchez que sí, que la voluntat d'aquest equip de govern és exercir el govern just per tots els santquirzetencs, però també aquest equip de govern ve d'un pacte i una de les forces obertament i l'altra també no ens en vam estar d'amagar en els nostres programes que som independentistes i que portaríem la defensa del fet nacional endavant. I és un treball de coherència, és a dir, no hem fet res més que ser coherents amb allò que vam subscriure i continuem. No ens en vam estar, no ho vam amagar, no ho vam portar soterrat i ara de cop i volta hem tret l'estelada, sinó que vam signar els 5 punts que se'ns va proposar des de l'ANC, i aquest és un dels processos normals de quan un té uns compromisos presos i els intenta dur a terme. Passem a votació. Vots a favor? Sí, senyor Sánchez. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, em referiria primer a vostè i llavors al senyor Brossa. En qualsevol cas, el que no és un exercici de coherència o no és ser coherent és dir que es governarà per tots i totes els ciutadans de Sant Quirze i fer això. Vostè el que hauria d'haver dit és jo governaré per tots i tots aquells que m'han votat, que són independentistes i que volen seguir el procés. Llavors així jo l'hagués dit, ja sé per on va, però no em digui que vostè és coherent quan està dient el que li acabo de llegir, acaba de dir el que acaba de dir, a qui creiem o què creiem. No és el mateix, senyora Oliveras. Vostè parla de coherència i això no és ni coherent ni crec que sigui veritat potser ni una cosa ni l'altra. En qualsevol cas, jo l'animaria que ens digués per qui ho governa, qui és la seva mentalitat, si només governa per la independència i pels que l'han votat, en base a aquest pacte polític que diu, o realment, que és jo el que l'animo, a que governi per tots els ciutadans de Sant Quirze. D'acord? I bé, el senyor Brossa, dir-li que, escolti'm, aquí, que jo sàpiga, no viu cap membre de la FIFA i millor, ja li dic. Vostè i jo compartim una afició que és el Barça, vull dir, som del Barça i moltes vegades en parlem, però vostè dir que als senyors de la FIFA no els agraden les senyeres, això tampoc és dir la veritat. Que són uns estúpids amb això que van fer, jo també comparteixo aquesta visió que no sé què s'ha de multar en qualsevol cas. En un exercici públic de donar la teva opinió com a aficionat al futbol, si és que les organitzacions no tenen res a veure, que és el que sembla. Ara vostè no digui que la senyera molesta a ningú de la FIFA ni a ningú. En tot cas, aquesta multa o sanció que es vol posar en qualsevol cas és per les estelades, perquè alguns consideren que jo no comparteixo que això ha de ser així. Però no barregi, si us plau, perquè no és veritat. Gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Senyora Peralta, breu, sisplau. Sí, molt breu. Bé, només dir que ja han deixat clar que és una decisió purament partidista, en això estem totalment d'acord i per tant no té res a veure amb la representació institucional. Són decisions, com dic, purament partidistes. Precisament per això els pregaria que en la moció no parlessin en nom de tot el poble de Sant Quirze, parlessin en nom dels seus partits. Per tant, en això estarien totalment d'acord. I respecte a l'afirmació del senyor Brossa de que va de majories, m'ha sonat una mica impositiva. Això de que la democràcia va de majories, ja li dic, em sona a el que vostès critiquen per l'altra banda, que també van de majories i molt van de majories, però la democràcia també va de respecte a les minories, també. Gràcies, senyora Peralta. Passem, senyor Mundí. Senyor Oliveras, és que a mi em sap greu que no es plantegin a retirar la moció, perquè després no em digui que no és tacticisme electoral, tot i que el 27S anem plegats.
Esquerra i Convergència fan una llista conjunta i resulta que anem pel mateix. Però escolta, sigui valenta. Sigui valenta, sigui valenta i demostri que governen a l'Ajuntament de Sant Quirze i el que ha de fer vostè és baixar la senyera de l'Ajuntament, del màstil de l'Ajuntament i posar-hi una estelada. Això és. L'altre és substituir una senyera que és del poble, que està al Parc de les Morisques i a la Rotonda, i és sí però no. No, dona, sigui valenta. Baixi la senyera, bueno, baixi-la no perquè ja no hi és. Hi és, ja hi és? Doncs... Ai, perdona, no, això vull dir, sí, perdona. És que ja no sé quines té. Ja no sé si a l'espanyola, a l'europea ja no hi és, no sabem exactament per què va treure l'europea, perquè no m'ha contestat, però bueno, vostè el que ha de fer és agafi la senyera de l'Ajuntament, del màstil de l'Ajuntament, i hisi una estelada de l'Ajuntament. I així, carai, demostrarà exactament el seu tacticisme polític. De l'altra manera és sí però no. I jo li reafirmo la nostra petició. Retirin la moció i nosaltres consensuarem amb vostè un nou màstil per una estelada a Sant Quirze del Vallès. Gràcies. Bé, com bastant clar durant el debat, la moció no es retira, passarem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Farem 5 minuts de recés per poder parlar de les mocions que ens han demanat i tornem a començar. Gràcies.